visibilitzar una mica quins espais fem servir a la nostra vida quotidiana. A què hora le llevas a la escuela? Por aquí, por el barrio. Anem a peu nosaltres, perquè estem ja, no, ja, però si utilitzeu el mateix carrer, les cotxeres Borrell, que també hi ha moltes activitats, l'espai de gent gran, la biblioteca. ¿Qué elementos nos dificultan el desarrollo de esta vida cotidiana? Una dificultad básica es que está muy densamente poblado, no hay espai, no hay espai verd. Hi ha bons equipaments però saturats. Hi ha molt de soroll als bars, sobretot. Després el carril bici, que deia Multimora, això, que està bé tenir-lo, però al ser de doble, doncs allà vas a passar i potser no n'has comptat, també un disparat. El que hem comentat de la inseguretat, sí. La il·luminació, per exemple, d'aquests carrers que estem parlant, com que... És molt pobre. És molt pobre. El carrer Parlament és molt pobre, perquè els arbres tapen. Hi ha molts arbres. Tenen dificultat per encontrar espacis en la calle per celebrar sus fiestas o actos. Les cruïlles que estan ben adaptades per a les persones amb mobilitat reduïda. Una altra facilitat és el tracte humà, el bon dia de cada dia, que hi ha en els comerços. En concreto, en el mercado, de qué cosas queremos potenciar y qué cosas queremos que haya en este espacio comunitario.